Bon vespre. Coincidint amb l'inici dels treballs de demolició de l'edifici sinistrat, l'Associació de Veïns de Can Espinós ha convocat avui una roda de premsa per explicar els actes commemoratius previstos en aquest primer aniversari de la tragèdia que es compleix aquest dijous. A la convocatòria hi eren presents familiars de les víctimes i integrants de l'associació que durant tot aquest any han estat al costat de les persones afectades. Els periodistes han pogut preguntar per l'estat dels afectats i per la tasca que s'està fent des de les administracions per reallotjar definitivament les famílies. Integrants de l'Associació de Veïns, juntament amb familiars de les víctimes, s'han volgut oferir aquesta compareixença com a resposta a les diverses demandes d'entrevista dels mitjans de comunicació un any després de la tragèdia. Les primeres paraules de Juan Antonio Heredia, representant de les famílies afectades per l'explosió, han estat de satisfacció perquè finalment el jutjat hagi aprovat la demolició de l'edifici, que durant 362 dies s'ha recordat la tragèdia a familiars i veïns. Els treballs, que han començat a mig matí, s'allargaran durant 3 setmanes, consisteixen en trossejar l'edifici, començant per dalt amb una màquina amb cisalla. Hay familiares todavía que no han subido del día de la tragedia a la Masía Espinós simplemente porque estaba el edificio. Y por lo tanto es una satisfacción enorme de que hayan ordenado el derribo de este edificio. Pel que fa a les 11 famílies afectades per l'explosió, totes elles disposen d'un habitatge provisional a Gavà. El Departament de Medi Ambient i Habitatge es fa càrrec des del primer moment de l'import dels lloguers, així com de l'import dels subministraments d'aigua, telèfon, llum i gas. Durant tot aquest temps, Generalitat i Ajuntament els han fet un seguiment personalitzat. De les 11 famílies, només dues volen tornar a Can Espinós. Sí. Se le está dando una respuesta individualizada y esperamos en este momento que a partir del día 4 se empiece otra vez la negociación en este momento y empezar ya a dar soluciones definitivas a cada una de las personas que perdieron la vivienda. Mentrestant, ja s'està treballant en un projecte urbanístic de millora del barri gràcies a la subvenció que rebrà l'Ajuntament dins del Pla de Barris. L'Associació de Veïns també ha fet propostes perquè es tinguin en compte dins d'aquest projecte. Lo que van a hacer es intentar ampliar la carretera para que no haya ningún problema a nivel de vehículo. También la expropiación de algunos terrenos y también garantizar unos proyectos a nivel social. Els familiars de les víctimes han decidit que no volen que es torni a construir un edifici en l'espai que deixi el bloc sinistrat. En el seu lloc està previst fer-hi un parc. Els familiars també estan encara decidint si volen o no un monument d'homenatge a les víctimes. De moment, aquest dijous, dia 3, es faran actes de commemoració per recordar-les. Un més oficial a 6:45 de la tarda a l'Ajuntament, on es faran 5 minuts de silenci, i un més íntim per les famílies. Una missa a l'església de Sant Pere a 7:45 del vespre.